Transició, democràcia i autonomia. A la mort del general Franco, el novembre del 1975, les lleis fonamentals preveien la continuació del règim franquista, transformat en una monarquia, no en una democràcia. Però des del novembre del 1975 es va desenvolupar a Espanya un procés de transició política en el qual es promulgà la Constitució del 1978 i s'establí un sistema de monarquia constitucional. A Catalunya, la reivindicació d'autogovern va portar al restabliment de la Generalitat, a l'elaboració d'un estatut d'autonomia i a la celebració de les primeres eleccions autonòmiques el 1980. La transició es va desenvolupar l'any 1975 amb l'accés al tron del rei Joan Carles I. El 1982, amb l'arribada del poder del Partido Socialista Obrero Espanyol, que va ser un dels partits de l'oposició al franquisme. A partir del 1982 es va iniciar un període de normalitat democràtica, en el qual dos partits s'han anat alternant en el govern, el PSOE i el PP. A més, durant el període de la nova democràcia constitucional, Espanya i Catalunya han fet un salt modernitzador immens en la seva estructura política i econòmica. Han aconseguit consolidar un estat del benestar propi, però avui en dia encara continua havent unes dècades d'endarreriment en comparació a altres països europeus. Els inicis de la transició. A la mort de Franco, el 1975, es presentaven tres alternatives. Els immobilistes volien la continuïtat del franquisme, els reformistes proposaven una limitada democratització del règim i els rupturistes representaven l'oposició al franquisme i proposaven un sistema de democràcia. 2 dies després de la mort de Franco, Joan Carles de Borbó va ser proclamat rei. El monarca va confirmar com a president del govern Carlos Arias Navarro, que va incloure en el seu gabinet alguns reformistes com Manuel Farga i Barne, de Governació, i José María de Areizola, d'Exteriors. Arias va presentar un programa de govern a les Corts del continuisme franquista amb drets de reunió i associació restringits i sense preveure l'existència de partits polítics. L'oposició va crear organismes unitaris per presentar un programa comú de les forces antifranquistes. La Junta Democràtica, del PCE, i la Plataforma de Convergència Democràtica, del PSOE, es van unir a la Coordinació Democràtica, o Platajunta, que reclamava la ruptura democràtica amb la formació d'un govern provisional i la convocatòria d'unes eleccions constituents. A Catalunya, a més de l'Assemblea de Catalunya, 11 partits de tot l'espectre van organitzar el Consell de Forces Polítiques a Catalunya, que va pactar objectius comuns amb la coordinació democràtica. Les forces democràtiques van organitzar manifestacions i mobilitzacions a favor de les llibertats democràtiques, l'amnistia i els estatuts d'autonomia. Aquesta lluita va ser molt forta a Catalunya, al País Basc i a Madrid. El govern i empresaris van reaccionar amb contundència. Van destacar les manifestacions de l'1 i el 8 de febrer de 1976 a Barcelona, les vagues de Sabadell i del Baix Llobregat. La vaga general de Vitòria, al març del 1976, es va saldar amb 5 morts i desenes de ferits. Els reformistes tenien por que l'immobilisme d'Àries pogués desprestigiar la monarquia i afavorir les forces de l'oposició. Aquests reformistes volien pactar amb l'oposició una reforma de les institucions franquistes. El rei Joan Carles i els seus col·laboradors van imposar la dimissió d'Àries al juny del 1976 i la seva substitució per Adolfo Suárez, un reformista procedent del Movimiento. Aquest va entrar en contacte amb l'oposició democràtica i va promulgar un indult per la major part dels presos polítics. El principal projecte de Suárez va ser la llei de reforma política, que reconeixia els drets bàsics i donava la potestat legislativa a unes corts elegides de forma democràtica. La llei de reforma política va ser aprovada per les Corts franquistes a canvi de que no es demanarien responsabilitats polítiques. Després va ser ratificada pel referèndum del desembre de 1976.
En els mesos següents de l'aprovació de la llei de la reforma política, el govern va donar decrets que van permetre la llibertat sindical, una amnistia per a delictes polítics i la legalització dels partits, llevat dels comunistes i d'ERC. També es van dissoldre el Tribunal d'Ordre Públic, el Movimiento Nacional i la seva premsa i els sindicats verticals. Per legitimitzar la successió monàrquica, Joan de Borbó va cedir els seus drets al seu fill Joan Carles. La legalització del PCE i del SUC, a la qual s'oposaven els immobilistes i amplis sectors de l'exèrcit i que era considerada imprescindible per a les forces democràtiques, es va produir entre els mesos d'abril i maig del 1976, fet que provocà una crisi de govern. Les eleccions generals es van fer el juny del 1977. A la dreta destacava Alianza Popular, coalició dirigida per Manuel Farga, i que plegava sectors immobilistes i reformistes. Des del govern es va formar la Unió del Centro Democrático, dirigida per Suárez, amb franquistes reformistes i l'oposició moderada, liberals, demòcrates cristians i socialdemòcrates. Del total de 300 diputats, la Unió del Centro Democrático va obtenir 165. El PSOE va ser la segona força més votada amb 118 escons. El PCE-SUC va obtenir 20 diputats i Alianza Popular solament 16. A Catalunya, la primera força va ser la Coalició Socialista de Catalunya. En segon lloc va quedar el SUC, la UCD i el Pacte Democràtic de Catalunya, coalició dirigida per Jordi Pujol, va obtenir un resultat molt semblant. També van obtenir representació la Unió del Centre Democràcia Cristiana de Catalunya, ERC i Alianza Popular. Les noves Corts Democràtiques van elaborar una constitució per consens. Alguns aspectes quedaven molt oberts, però era assumible per la dreta i l'esquerra. Fixava l'Estat com una monarquia parlamentària, en la qual la corona solament tenia funcions representatives. L'exèrcit quedava sotmès al poder civil. L'Estat és no confessional. Era abolida la pena de mort i es desenvolupaven els drets i les llibertats. Permetien les regions organitzar-se com a comunitats autònomes i feia cooficial les llengües pròpies de cada territori. També instaurava un tribunal constitucional. Aquesta va ser aprovada per referèndum el 6 de desembre de 1978. La recuperació de l'autonomia. Els diputats i senadors de Catalunya es van constituir com Assemblea de Parlamentaris Catalans el 1977 i van demanar el restabliment de la Generalitat, el retorn del president de la Generalitat a l'exili, Josep Tarradellas, i la formació d'un govern provisional a Catalunya. Aquestes demandes es van concretar en la campanya Volem l'Estatut, que va convocar les manifestacions de l'11 de setembre de 1976 a Sant Boi i del 1977 a Barcelona. Suárez va negociar directament amb Tarradellas per al restabliment de la Generalitat provisional. El 1977, Tarradellas va formar un govern de coalició amb les forces democràtiques. Aquest govern va introduir l'ensenyament obligatori del català i el 1978 la va posar en marxa la Comissió Mixta de Traspassos. El 1978 es va constituir el Consell General Basc, amb majoria dels membres del PSOE i del PNV. El 1978 es va constituir la Junta Provisional de Galícia, promoguda per la UDP. L'Assemblea de Parlamentaris va nomenar una comissió de 20 diputats per redactar un projecte d'estatut, el projecte anomenat Estatut de Sau, pel nom del parador on va ser redactat. Va ser aprovat per l'Assemblea de Parlamentaris el 1970 i un any més tard va ser presentat al Congrés dels Diputats, que després de llargues discussions i de retallades va ser aprovat el 1970, mentre que un referèndum celebrat a Catalunya va donar una victòria aclaparadora del sí. Catalunya era reconeguda com una nacionalitat. El català era declarat llengua cooficial. La Generalitat quedava configurada per un Parlament, un president elegit pel Parlament i un Consell Executiu nomenat pel president. L'organització judicial culminava en el Tribunal Superior de Justícia. La Generalitat disposa de competències exclusives en dret civil, turisme, cultura, investigació, règim local, ordenament
ordenació del territori, obres públiques, internes, assistència social i educació. Té competències compartides amb l'Estat en treball, justícia, port, aeroport, ordenació del transport, medi ambient, etc. S'establia una policia autonòmica. L'autonomia es financiaria amb transferències de l'Estat, recursos propis i impostos cedits per l'Estat. Des de l'aprovació de la Constitució es va posar en marxa la formació de l'Estat, de les autonomies. Es podia accedir a l'autonomia per l'article 151, al qual podien acollir-se les nacionalitats històriques, és a dir, Catalunya, País Basc i Galícia. La majoria de les regions es van acollir a l'article 143. Andalusia, que pel referèndum del 1980 es va inclinar per l'article 151. En 1979 van ser aprovats els Estatuts del País Basc i de Catalunya i el 1981 els de Galícia i Andalusia. Entre 1982 i 1983 es van aprovar els de les altres autonomies i el 1995 es van regular els règims especials de Ceuta i Melilla. Crisi econòmica i obstacles per la democràcia. Durant els primers anys de la democràcia, el govern va haver d'afrontar una greu crisi i fortes tensions derivades de les actituds violentes que volien obstacularitzar el camí cap a la democràcia. La transició va coincidir amb l'inici d'una crisi econòmica internacional desfermada arran d'un augment important del preu del petroli. La crisi energètica va derivar una profunda crisi industrial. Conseqüentment, va augmentar l'atur a un ritme anual molt elevat. La recessió mundial va tenir diversos efectes negatius en l'economia espanyola. Van disminuir les exportacions, hi va haver menys inversions estrangeres, van caure els ingressos del turisme i van retornar els emigrants d'Europa. A Catalunya, com que el sector secundari tenia un pes molt important, les repressions econòmiques van ser molt greus. Per plantar cara a la crisi, era imprescindible una entesa entre els partits de l'oposició. L'octubre del 1977, les principals forces polítiques van signar el Pacte de la Moncloa, el qual contenia una sèrie d'acords per sanejar l'economia i un programa d'actuació política. Els seus objectius fonamentals eren reduir la inflació i posar en pràctica un conjunt de reformes com dissenyar una nova estratègia de control de la despesa pública, es va acordar un programa de racionalitzar el consum d'energia i es va pactar una moderació salarial. El mateix any també es va procedir a una reforma tributària i va entrar en vigor l'impost extraordinari sobre el patrimoni. El 1978 es va implantar l'impost sobre la renda de les persones físiques. La reforma de la Seguretat Social va permetre l'extensió de l'assegurança d'atur i de l'assistència sanitària, així com un increment de les pensions de jubilació. Mentre que la majoria de forces polítiques i de la societat optaven per un model democràtic, alguns sectors promovien la violència. Les principals amenaces eren involucionisme, el colpisme militar i el terrorisme. Les forces d'extrema dreta, nostàlgiques del franquisme, van actuar per estimular un cop d'estat militar que forcés la innovació política. Amb aquesta iniciativa es van organitzar grups violents que van arribar a agrupacions de pistolers com els Guerrilleros de Cristo Rey i la AAA. Però el terrorisme d'extrema esquerra també va incrementar les actuacions, cercant víctimes entre forces armades, els cossos de seguretat i personalitats vinculades al franquisme. Van aparèixer grups com els Grapo i els FRAP. Tanmateix, l'activitat terrorista principal provenia d'ETA, que refusava la Constitució del 1978 perquè aquesta no reconeixia el dret d'autodeterminació. Així, ETA va emprendre una sèrie d'atemptats que va provocar 77 morts l'any 1979 i 95 morts l'any 1980. Cal destacar l'atemptat dels magatzems Hipercor de Barcelona, el 1987, que va causar 22 morts i 45 ferits. A Catalunya es creà el grup independentista Terra Lliure, el qual va fer una sèrie d'atemptats fins al 1995, que es va dissoldre. La consolidació democràtica. La segona legislatura de la transició va estar marcada per l'avenç cap a la consolidació democràtica, però també per la crisi interna del partit del govern i per un intent cop d'estat que intentà avortar la democràcia naixent. Una vegada aprovada la Constitució, Suárez va dissoldre les Corts i es van convocar eleccions legislatives per al març del 1979. Va guanyar la UCD, que va formar un nou govern i va continuar amb l'activitat reformista. Va haver problemes d'estabilitat política, que van anar debilitant el govern, ja que en les primeres eleccions municipals i en les autonòmiques van anar perdent vot. Catalunya va quedar municipalment en mans del Pacte de Progrés.
que estava format pel PSC, pel PSUC, pel CiU i per l'ERC. El PSOE va presentar a les Corts una moció de censura que va perdre. Des de llavors, l'activitat governamental i les reformes es van paralitzar i, com a conseqüència, Suárez va acabar dimitint. El 23 de febrer es va celebrar al Congrés dels Diputats una votació de Calvo Sotelo com a possible successor de Suárez. Guàrdies civils i el tinent coronel Antonio Tejero va irrompre al Congrés. A València, Jaime Milans va declarar l'estat de guerra i va enviar les tropes al carrer per canviar el rumb de la política. Tenien la intenció de paralitzar el procés democràtic i atorgar a l'exèrcit un paper important en el govern. La nit dels fets, el rei va comparèixer als mitjans de comunicació i es va evitar l'extensió del cop d'estat. 2 dies després de l'intent de cop d'estat, Calvo Sotelo va ser investit nou cap de govern. El govern va signar l'Acord Nacional d'Ocupació per contribuir des del món laboral a l'estabilitat després de l'intent colpista. També va signar la llei del divorci, la qual va ser molt criticada pels demòcrata-cristians de la UCD. Una de les decisions més transcendentals que va prendre el govern va ser la petició de l'ingrés a l'OTAN, encara que els partits d'esquerres s'hi van oposar. Suárez va abandonar la UCD i va crear el seu propi partit, el CDS. Calvo Sotelo convocà unes eleccions generals, les quals les van guanyar el PSOE, i es va posar fi al període de transició i es va iniciar una situació de democràcia espanyola. Els governs de la democràcia. A les eleccions d'octubre del 1982, el PSOE va obtenir la majoria absoluta. El seu líder, Felipe González, va ser elegit president del govern i el PSOE va mantenir el poder durant 4 legislatures. Aquesta majoria absoluta es va renovar a les eleccions del 1986 i el 1989, però a les eleccions del 1993 el PSOE no va aconseguir aquesta majoria i va haver de buscar suport dels partits nacionalistes per poder governar. El 1982, amb un cens de 26,8 milions de votants i amb una participació del 80%, el PSOE va obtenir 10 milions de vots i Alianza Popular, la meitat. Per darrere es va situar Convergència i Unió, la UCD i el Partido Comunista d'Espanya, que l'any 1986 va promoure una federació de grups d'esquerra amb el nom Izquierda Unida. A Catalunya, el Partit dels Socialistes va obtenir el triomf i el segon lloc va ser per Convergència i Unió. El canvi socialista es va concretar en un ampli programa de reformes. La lluita contra la crisi econòmica, la racionalització de les administracions públiques, avançar cap a un estat del benestar, van ser algunes d'aquestes reformes. Per reactivar l'economia es van prendre mesures per garantir l'estabilitat financera, per reduir la inflació i estimular la inversió privada. La reconversió industrial va ser un procés d'adaptació dels sectors productius a les exigències del mercat internacional i de l'ingrés a la CEE. El tancament de les empreses i l'augment de l'atur va provocar conflictes laborals importants en el sector metal·lúrgic. Les reformes econòmiques van estar acompanyades de reformes socials. Cal destacar la despenalització de certs supòsits de l'avortament i, sobretot, la reforma educativa, que va portar l'educació gratuïta als 14 anys i prolongava l'escolarització obligatòria i gratuïta fins als 16. L'any 1983, el Tribunal Constitucional va declarar inconstitucionals 14 articles de la LOHPA i, amb els articles vàlids, es va confingir aprovar la nova llei del procés autonòmic. Pel que fa a la política internacional, el 12 de juny de 1985 es va signar el Tractat d'Adhesió a la CEE, que Espanya s'hi va incorporar l'1 de gener del 1986. També es va fer un referèndum per ratificar l'ingrés d'Espanya a l'OTAN, que va resultar favorable. Per fer front al copisme, el govern va emprendre una reforma de l'exèrcit, que va consistir en reduir-ne gradualment la plantilla, modernitzar-ne les estructures i subordinar-lo al poder civil. Per abordar el problema de l'ETA, es va signar el Pacte d'Ajúria-Enea el 1988, que unia totes les forces polítiques democràtiques contra la violència.
Les eleccions del març del 1996 van ser guanyades pel Partido Popular. José María Aznar va ser elegit president del govern, però no tenir majoria absoluta va haver de cercar suport de les altres formacions nacionalistes. A Catalunya, la victòria va ser del PSC, seguit per CiU i el PP. L'acció del primer govern d'Aznar va tenir una orientació centralista. Aznar es va fixar la política econòmica com una tasca prioritària. Va mantenir una política social que assegurés l'estat del benestar. La privatització d'empreses públiques per recaptar els ingressos, per equilibrar els pressupostos de l'estat, i l'èxit econòmic més important va ser el fet d'assolir les condicions demanades per l'ingrés d'Espanya a la Unió Europea. Les eleccions legislatives de l'any 2000 van adjudicar al PP la majoria absoluta. A Catalunya, el PP va augmentar el nombre d'escons, però va mantenir el tercer lloc. Va elaborar un seguit de noves lleis: la llei d'estrangeria, la llei orgànica d'universitats, la llei orgànica de qualitat d'ensenyament i la llei de partits. El PP va fer front a les qüestions que van provocar una gran tensió social, com el Pla Hidrològic Nacional, l'enfonsament del petrolier Prestige, una reforma del subsidi d'atur que va provocar una vaga general, on la reforma va ser retirada. Però el fet més polèmic va ser el suport del govern espanyol a la invasió d'Iraq per una força multinacional encapçalada pels Estats Units. Les manifestacions contràries a la guerra. Per les eleccions del 2004, el PP va designar Mariano Rajoy com a candidat a la presidència. Però l'11 de març, 3 dies abans de la data electoral, l'esclat de 10 bombes a les rodalies de l'atenció d'Atocha, a Madrid, que va causar quasi 200 morts i més de 1.000 ferits, van alterar dramàticament la campanya electoral. En un primer moment, el govern va atribuir l'atemptat a ETA, quan moltes pistes deien que havia sigut l'organització islàmica Al-Qaeda. Gran part de l'opinió pública va desconfiar de les explicacions del govern. Les eleccions es van celebrar el 14 de març del 2004. Les previsions auguraven una nova victòria del Partido Popular, que no es va complir. El PSOE, que presentava com a candidat José Luis Rodríguez Zapatero, va aconseguir un nombre més gran de vots. La primera mesura fou retirar immediatament les tropes espanyoles de l'Iraq. També va promulgar noves lleis com la Llei Orgànica per la Igualtat Efectiva de les Dones i els Homes i la Llei de Dependència. Va agilitar els tràmits de divorci, la regularització d'immigrants i va permetre el matrimoni entre dues persones del mateix sexe. Per últim, va renovar alguns estatuts d'autonomia. La Catalunya autònoma. A Catalunya s'ha consolidat un sistema de partits diferenciat de la resta d'Espanya. S'ha evidenciat tant, hi ha resultats electorals i les forces polítiques són molt evidents. A Catalunya, el model bipartidista del PSOE i el PP no s'ha consolidat mai. Sempre ha presentat un sistema pluripartidista, que sempre ha elegit parlamentaris com a mínim de 5 partits. Convergència i Unió té una forta presència, en canvi, el Partit Popular és una força minoritària. Convergència Democràtica de Catalunya tenia com a representant del partit a Jordi Pujol i un petit nucli de centristes de Catalunya. Pel que fa al sector socialista, al Congrés, el Partit Socialista Català tenia com a representant a Joan Reventós. El Partit Socialista Català i Reagrupament tenia com a representant Josep Pla. Aquests dos partits i la Federació Catalana del PSOE va sortir el PSC. Partit Socialista Unificat de Catalunya va patir una crisi que va donar lloc a la formació d'Iniciativa per Catalunya Verd 1987. Esquerra Republicana de Catalunya va patir una sèrie de crisis internes, però va aconseguir articular un discurs nacionalista. El Partit Popular, una dreta catalana allunyada del nacionalisme, el 20 de març de 1980, amb les primeres eleccions autonòmiques, van suposar el triomf de CiU, amb el 28% dels vots. Jordi Pujol va haver de formar un govern en minoria, amb el suport d'Esquerra Democràtica de Catalunya. Va tenir com a objectiu prioritari el desenvolupament de l'Estatut, la construcció de l'autogovern i la negació del traspàs de competències de la Generalitat. L'aprovació de la llei orgànica d'harmonització del procés autonòmic va ser mal rebuda i va dificultar les relacions amb el govern central.
Les eleccions de 1984, amb la majoria absoluta del CiU, però el 1995 que va quedar en majoria simple. Allà es van acabar els 23 primers anys de l'autonomia catalana. Durant aquest període, la tasca del govern va ser consolidar institucions pròpies amb les lleis sobre l'organització del govern, de la funció pública, de la política autonòmica amb la creació dels Mossos d'Esquadra. També va impulsar el desenvolupament de matèries bàsiques, com l'ensenyament i la sanitat, de gran importància social i que requerien el traspàs de grans pressupostos i molts funcionaris. Va ser creada la Llei de Normatització Lingüística el 1983, amb l'intenció de promoure el català en l'ensenyament i la major presència en mitjans de comunicació, en administració, etc. La creació de 3 canals de televisió, TV3, 33 i 324 en català. També va crear la Llei d'Organització del Territori el 1987, que configurava Catalunya en 41 comarques. Finalment, es va promoure la millor de les infraestructures materials i dels serveis públics que va posar sobre la taula el tema del finançament autonòmic. A les eleccions autonòmiques del 2003, el PSC va ser el partit més votat per un estret marge, però la unió del PSC, Esquerra, Iniciativa, Verds, que van escollir com a representant en Pasqual Maragall al capdavant d'un govern del tripartit acordat amb el Pacte de Tinent, aquest acord proposava millorar l'autogovern català a partir de la redacció d'un nou estatut, canviar el sistema de finançament autonòmic, millorar la presència de la Unió Europea i en d'altres organismes internacionals i impulsar una política social centrada en la millora de l'educació, la sanitat, l'acció social i el medi ambient. El principal projecte va ser elaborar un nou estatut que reconegués el caràcter nacional de Catalunya, més competències per la Generalitat, que millorés l'autonomia tributària i drets i deures als ciutadans davant del govern de Catalunya. El text estatutari va ser aprovat pel Parlament el 2005, amb el vot de tots els partits menys el del PP. El Congrés dels Diputats va ser aprovat el març de 2006. Després de llargues i dificultoses discussions i d'una notable retallada, encara que el PP i Esquerra demanessin el vot negatiu al referèndum, va ratificar l'Estatut amb el 73,9% de vots a favor, amb una elevada abstenció. El vot negatiu d'Esquerra va forçar a Maragall una remodelació del govern, constituït per al PSC i Iniciativa, i a convocar noves eleccions presentant la seva renúncia i designant José Montilla com a nou candidat a la presidència. Al novembre del 2006 guanya CiU, però la unió dels partits coalitzats, és a dir, PSC, Esquerra i Iniciativa, va produir la fórmula del govern tripartit. Desenvolupament econòmic i canvis socials. Després de la crisi del 1993, iniciada el 1974, les economies occidentals van començar a recuperar-se i a créixer. Espanya i a Catalunya van participar en aquest creixement. Es pot dividir en 3 fases. Fase de creixement, el 1986 fins al 1999. Després del procés de sanejament bancari i de reconversió industrial del PSOE, va augmentar la renda per càpita i va disminuir l'atur. Va millorar l'economia en general. Fase de recessió, des del 1992 fins al 1997. El creixement es va esgotar a causa de les dificultats econòmiques per l'enfonsament de la URSS, la recessió econòmica dels Estats Units i la unificació d'Alemanya. Va disminuir la renda per càpita. Va augmentar l'atur i va augmentar l'inflació. Fase de creixement, 1998-2008. Els governs del PP i el primer govern de Rodríguez Zapatero van coincidir en una etapa de recuperació afavorida per ingressar a la comunitat de la moneda de l'euro. Hi van haver menys interessos, més inversió i consum, més llocs de treball. També va augmentar el preu dels productes energètics. Malgrat tot, es mantenen problemes estructurals. Les taxes de l'atur són les més altes d'entre els països industrials. Hi ha dèficit exterior i endarreriment tecnològic. Tenim una economia basada en el lideratge de la construcció. El boom immobiliari ha augmentat els préstecs hipotecaris. Hi ha molta demanda de residència. Catalunya va patir els mateixos cicles de creixement que la resta del país.
Els serveis han estat l'activitat econòmica més important. La integració del mercat europeu ha fet que l'espanyol perdés força i augmentessin les exportacions estrangeres. Les diferències amb el conjunt de l'Estat han disminuït. Catalunya és la comunitat més rica productivament. El 2008 s'inicià la crisi financera mundial provocada per les hipoteques escombraries dels Estats Units, que això causa un enfonsament de totes les borses del món. Aquesta crisi repercuteix de manera negativa al mercat immobiliari, perquè hi ha descens del consum, menys concessió de préstecs i la frenada de la construcció i dels problemes bancaris. A Catalunya ha continuat amb una crisi industrial derivada de les dificultats financeres de les empreses i la frenada del consum. La fallida de moltes empreses ha fet augmentar l'atur i disminuir el producte interior brut fins a un 2,9% a l'inici del 2009. Espanya ha deixat de ser un país d'emigrants a ser un país receptor d'immigrants. Catalunya ha acollit un alt percentatge d'aquests immigrants. L'any 2008 la població va superar els 45 milions d'habitants i a Catalunya els 7 milions. Les previsions de creixement demogràfic de fa anys s'han vist alterades per l'arribada massiva d'immigrants, la majoria del Marroc i Amèrica Llatina, encara que també uns quants dels països de l'est. L'increment de la població ocupada a Espanya ha passat dels 12,5 milions al 1995 als 20,3 al 2007. Això ha estat provocat, en part, per la incorporació massiva de la dona al món del treball i acompanyat per la disminució de la taxa d'atur per sota del 9%. Però la precarietat laboral afecta gairebé a un terç dels treballadors. Amb l'inici de la crisi hem pogut observar un canvi. L'atur està tornant a pujar fins al 13% a Espanya i un 11,8% a Catalunya. En el sector primari ha anat perdent treball i importància, mentre que el terciari ha anat guanyant. A Catalunya els serveis representen el 66% de la població activa. La taxa d'ocupació femenina s'ha duplicat en els darrers 25 anys, però encara està per sota dels països avançats. Juntament amb els canvis socioeconòmics, també s'ha produït un procés de transformació de les mentalitats, de les actituds i dels costums. Són remarcables la nova estructura familiar, l'equiparació de la dona amb l'home i la generalització d'actituds més tolerants envers els diferents comportaments socials. En relació a l'estructura familiar, s'ha produït un canvi a la família tradicional. S'han entès models de família alternatius, com monoparentals, parelles de fet o homosexuals. També s'ha retardat l'edat d'emancipació dels joves a la llar i la conformitat de noves famílies i la procreació. El paper de la dona ha experimentat una gran revolució, sobretot amb la incorporació generalitzada al món del treball. La societat també ha de fer front a la violència contra les dones, en els àmbits socials i familiars. El sistema educatiu espanyol ha tingut diferents modificacions com a resultat de les reformes educatives implantades per cadascun dels governs de la democràcia. El més rellevant ha estat l'extensió de l'escolarització obligatòria fins als 16 anys. Això no només ha significat un esforç econòmic important, sinó també la incorporació al sistema educatiu de grups i sectors que abans no estaven escolaritzats. Per tant, això ha afavorit a la desaparició de l'analfabetisme i un accés més nombrós d'alumnes a la universitat. Per d'altra banda, l'Estat porta relacions tenses amb la jerarquia de l'Església Catòlica pel que fa al tema dels recursos públics, també com la promulgació de lleis contràries a la doctrina catòlica. Però la societat espanyola està en un procés de secularització perquè molts actes socials importants han anat produint-se cada vegada més al marge de l'Església i han esdevingut només actes civils. Habla, pueblo, habla.